Arrenquem un nou episodi del podcast Contraprograma Desmuntant les Municipals. Ho fem aquí de nou al mig de la Meridiana i avui estem aquí jo, que sóc la Verònica, la Mariona i l'Àlex. Totes som col·laboradores d'Esquerra Diari i militants també de les agrupacions Contracorrent i Pa i Roses i també de la CRT. Avui parlarem de pobresa energètica, que en definitiva és pobresa, no? Perquè qui pateix aquesta pobresa energètica també pateix la pobresa alimentària o la pobresa habitacional. Llavors parlem d'un fenomen que afecta una bona part dels treballadors i treballadores que no poden satisfer les seves necessitats bàsiques de subministraments d'energia com a conseqüència d'uns ingressos baixos. Això es tradueix, per exemple, en no poder mantenir la llar a una temperatura adequada. I ara, en aquest moment que vivim, hem de sumar la inflació, que agreuja encara més aquest panorama. Com sempre, això és una moneda de dues cares. Per una cara tenim això, la pobresa energètica que explicava la Vero, i d'altra banda tenim els que s'enriqueixen amb aquest negoci, amb unes condicions excepcionals de beneficis gràcies a les pujades rècord del preu de l'energia. Les tres grans empreses que controlen el 85% del mercat de tot l'estat són Endesa, Naturgy i Iberdrola. Aquestes empreses han guanyat més de 700.000 euros per hora al llarg del darrer lustre i han augmentat els seus beneficis més d'un 23%. Si es sumen, tenen un benefici anual que supera els 6.000 milions d'euros, és a dir, que podien pagar els 17 milions del deute de 4 anys de les famílies empobrides amb els guanys de només 24 hores. Iberdrola va obtenir el primer semestre de l'any un benefici total de 2.075 milions d'euros, un 36% més que el mateix període del 2021. Tenim en compte la gran pujada del preu de la llum aquest any i necessitaríem un altre episodi a part per parlar del cementiri polític, que són els consells d'administradors d'aquestes empreses, les portes giratòries, el tràfic d'influències i la legislació a la carta com a claríssima recompensa pels serveis prestats. Els indicadors de pobresa energètica encarregats per l'Ajuntament de Barcelona el 2018 ja demostraven que la situació a les llars més pobres, la situació era lamentable. En aquest informe s'indicava que el 2016 unes 170.000 persones només a la ciutat comtal patien fred a casa, ja sigui per haver estat desconnectat de la llum per l'empresa elèctrica o per no poder pagar una factura tan alta. A més de suposar condicions paupèrrimes de vida, no poder accedir a l'energia té també un aspecte sobre la seguretat. Tenim un exemple bastant clar, que és el que va passar a Montcada i Reixac quan va morir per inhalació una parella que vivia a un barracó i per no morir-se de fred es va veure obligada a encendre un foc. I també una família que vivia en una seu bancària al voltant de la plaça Tetuan de Barcelona i que va morir a un incendi. Sí, són exemples del que ha passat dels darrers anys, però si ens posem a buscar una mica hi ha un munt, i només a Barcelona, esclar. I no només a Barcelona, sinó que això és un fenomen que estem veient a molts llocs de l'Estat, no? Respecte a les municipals, cap de les variants que es presenta a aquestes eleccions qüestiona res d'això, o no el fa fins al final, perquè també dintre del mateix àmbit municipal i de les seves competències, com hem vist a altres programes, queda excedit àmpliament per aquesta problemàtica. Sí que hem de fer un petit apunt respecte a l'aigua, respecte també a la ciutat de Barcelona en concret, i és el tema, no parlarem de les mesures de la sequera, això sí que donaria no per un altre programa, sinó per un parell més, sinó que parlem de la promesa de remunicipalitzar l'aigua de Barcelona, que va ser una de les banderes del programa d'Ada Colau i dels Comuns. Quina és la situació de l'aigua a Barcelona? Doncs
l'aigua està gestionada per l'empresa privada Agbar. Això va succeir al 2011, ho va fer Xavier Trias, que era alcalde en aquell moment, i que recordem que es torna a presentar aquestes eleccions per ser alcalde, i va tenir també aquesta mesura el suport del PSC. Sorpresa ninguna, la veritat, però bueno, ho hem de dir, no? El cas és que el Suprem va frustrar la via judicial per a la remunicipalització de l'aigua, que bueno, era una de les bazas, no?, que tenia el govern de Colau per fer-la, i el Suprem la va tallar, i va donar via lliure a Agbar per gestionar l'aigua fins al 2047. Tornem al mateix que plantejaven quan parlaven del tancament del CIE, no? Si qualsevol cop de la política burgesa que els sabrà, no? Perquè si tu intentes tocar els beneficis de la burgesia, te frenaran d'una manera o voldran frenar-te d'una manera o d'una altra. Si a cada cop de la burgesia catalana, ja anava a dir, però de la burgesia general, el teu discurs o la teva reacció és dir que no es pot fer res més perquè és el que hi ha i està dintre de la legislació i no es pot fer res més, és el que comentaven als altres episodis, el que estàs fent és una gestió més amable i més humana del capitalisme sense canviar res de fons, no? Estem veient que el capitalisme cada cop es demostra, no?, que ens demostra cada dia pràcticament que és un sistema parasitari, perquè mentre un grapat d'empresaris guanyen milers de milions d'euros, milers de famílies i llars no poden pagar els preus desorbitats dels subministraments. A més que els guanys d'aquestes empreses es basen en l'explotació de milions, com per exemple Iberdrola, Naturgy i Endesa, no es cansen de subcontractar empreses per l'atenció telefònica. Per l'atenció telefònica, comercialització, reclamacions, etc. Paguen misèries amb els contractes d'oficina o ETT, generalitzant la precarietat laboral i inverteixen en projectes que expolien altres països més pobres. Qui té l'interès en mantenir els preus caríssims i els salaris de misèria és dels grans empresaris de l'energia, que com els de l'IBEX 35 compten els polítics de torn perquè facin la feina bruta i saben que després tindran com a recompensa un lloc als seus consells. Que se lo digan a Felipe González. Sí. I per contra, qui vol un bon servei econòmic i sense explotació és la classe treballadora i els sectors populars. Per aconseguir-lo, els sindicats haurien de crear comitès de treballadores i usuàries, sobretot dels que tenen problemes per pagar, que s'encarreguin de que no falti llum a cada llar, que la factura de les famílies més pobres vagi a càrrec d'aquests grans empresaris i que els treballadors i treballadores tinguin una feina amb una remuneració suficient per satisfer la resta de necessitats. Clar, i això és un programa, o seria un programa polític, no?, d'una formació que es digui anticapitalista i que pretengui portar fins al final aquesta lluita anticapitalista, creiem, no? Però això només es podrà aconseguir mitjançant una gran lluita de la classe treballadora, dels seus sindicats, juntament amb els milions d'usuaris i usuàries per lluitar per la nacionalització de totes les elèctriques sense cap tipus d'indemnització i que aquestes elèctriques, no, quedin sota el control de les seves treballadores i treballadors. Però sobretot no es podrà aconseguir amb una concepció de la política, que és la que dèiem abans i la que portem repetint en aquests episodis, de fer només el que et deixin fer, no? O sigui, arribar només fins al límit de la legislació burgesa, però no anar més allà perquè, bueno, si no hi ha conseqüències i, clar, no volem assumir aquestes conseqüències. Clar. Que això, al final, és no qüestionar aquest sistema de desigualtat i la seva desigualtat que genera, no? I, de nou, com deien, aquest qüestionament sí que et porta a enfrontar-te amb les grans empreses, amb els partits polítics, amb la judicatura, etc. Però és el que veiem, torno a repetir, amb el tema del CIE o el que veurem també amb el tema de l'habitatge, que
no es fa perquè no hi ha una intenció real de fer-ho i de només quedar-se en aquest límit i en aquest marco, no, del sistema capitalista. Però jo crec que la pregunta ahí és com vols canviar res seguint les regles d'un joc que està fet perquè guanyin sempre els mateixos. I per això, en aquestes eleccions, des de la CRT, cridem el vot nul, perquè cap de les formacions polítiques que es presenten és una alternativa real per resoldre els problemes de la classe treballadora i els sectors populars. No volem que ens diguin que hem de votar al mal menor ni que ens hem de conformar amb el que es pugui fer dintre d'aquest sistema. Volem construir una alternativa política anticapitalista i revolucionària per acabar amb aquest sistema per una societat sense explotació ni opressió, i això no ho farem mai de la mà del mal menor ni de la mà del neoreformisme. Exacte. I això, bueno, fins aquí és el que volíem parlar de la pobresa energètica i d'aquest tema. Sí que sabem, com sempre, que els podcasts els fem curts a propòsit per a que se vean, no? Sabem que no entrem al fons del debat i per això sempre convidem a tothom a anar a la secció de les eleccions municipals d'esquerradiari.cat, on sí que estan una mica més desenvolupats aquests temes, i no només aquesta secció, sinó a la resta del diari, i convidar-vos també al proper episodi on parlarem dels serveis socials i del gran tema, no?, que sí que on tenen molt a dir els ajuntaments, que és el tema de l'externalització dels serveis socials. Doncs fins aquí el programa d'aquí, esperem que us hagi agradat i sobretot, si no heu vist o escoltat la resta de programes, no sé què feu, aquí esteu esperant, aneu a veure'ns per escoltar-los.